I a cada persona de ZF dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia cada setmana d'una temàtica diferent. Innovació, creativitat, ecologia, acadèmia i universitària... Avui toca parlar de creativitat i ho fem amb el nostre company i, de fet, director d'aquest programa, l'Eloi Aymeric, que ens ve a parlar de websèries. Bona nit, Eloi. Hola, Georgina. Bona nit. Com estem? Doncs vem molt content. Molt content de, de venir aquí doncs, a portar alguna proposta una mica inspiradora. Com les websèries. Com les websèries. Una proposta que que neix d'una idea molt interessant que és, eh, abans de fet ens ho explicava una mica ja l'Àlex Araujo, aquesta idea de que el, del context digital que apropa molt més les eines a l'hora de la creativitat, ja sigui fent una classe o sigui, doncs, per exemple, tirant endavant possibles propostes i capítols pilot de sèries, sí. sempre pensant que es pengen en obert i de forma gratuïta en un espai, diguem-ne, de vídeo sota demanda, com pot ser YouTube o Vimeo, per exemple, o d'Ali al Play i cap a la vegada ens ha de servir per apostar per fer formats nous de ficció de televisió Eh? I per què es tendeix a fer websèries? Per què n'hi ha tantes? Per què tothom fa websèries? Home, és un boom perquè, per una banda, permet apostar per fer trames molt concretes, molt vinculades a col·lectius concrets. Per exemple, hi ha el cas de la gent que li agradi que sigui del País Valencià i que li agradin els zombis. Doncs, per exemple, hi ha un cas d'una gent que va fer una websèrie que es diu Cabanyal Z, que sí. està tirada endavant i que representa que és una situació apocalíptica en què hi ha hagut un apocalipsi zombi i els veïns del Cabanyal resisteixen l'atac dels zombis, per exemple. No? O una altra història doncs, que pot ser agafar i fer una sèrie d'uns joves de... que no arriben als 30 anys, per exemple, ara en veiem algunes imatges, doncs aquest cas és Les coses grans, una proposta amb en Roger Goma, aquí el tenim en primer pla, i en Lluc Goma, eh, doncs una sèrie impulsada per aquests dos senyors que pretén explicar una història de què els hi passa a uns joves d'una ciutat com podria ser Barcelona. No? És una sèrie, per sí. exemple, que també parteix molt de la idea del micromecenatge, de sumar a la gent, de que la gent hi participi en la creació de les trames o fins i tot en el seu finançament. I el cas, per exemple, de les coses grans és un exemple que es va finançar a través de Bear Cami i que, degut al seu èxit, Canal 33, una televisió, convencional, va acabar decidint de passar els episodis. Clar, però parlem de Roger Coma, que ja té uns padrins, podríem dir. Correcte, i, correcte. I, en canvi, la majoria de websèries, imagino que estan fetes per estudiants de l'audiovisual, que correcte. veuen més fàcil fer una websèrie més accessible que no pas una sèrie de televisió. És que moltes vegades també hem d'entendre, jo crec, que el tema de les websèries com una oportunitat de descobrir talents i de descobrir històries que, si no, segurament fa 10-15 anys hauria estat impossible que les haguéssim conegut mai. Que es quedaven al calaix. Exacte. Mm -hmm. o, un dels casos tradicionals és, per exemple, el cas de Malviviendo, que era una sèrie que es va començar a fer d'uns joves estudiants audiovisuals a Andalusia, que van fer el primer episodi amb 40 euros i van acabar també a Canal Sur fent una sèrie pròpia, no? Va tenir molt, molt d'èxit. O, per exemple, La vida punès, que és una productora d'aquí a Barcelona, que es diuen Coses Sèries TV, que també han fet una sèrie que està funcionant molt bé a partir dels embolics d'uns joves a través de les xarxes socials. Vull dir que realment serveix molt amb aquesta idea de, de descobrir... Nous talents talent i, de i no noves jove. ganes no, de, de fer coses. Exacte. Es poden fer diners doncs, amb les websèries, no, no només es fan per amor a l'art. No només es fan per amor a l'art, però sí que parteixen de la idea que sobretot la premissa sigui anem a ensenyar el talent audiovisual i creatiu amb sèries de ficció, pensades per internet i obertes gratuïtament a tothom, les websèries. Molt bé, doncs Eloi, moltíssimes gràcies per aquest apunt, aquesta proposta. Ja sabeu que toca anar a buscar aquestes websèries a la xarxa. Ens veiem aviat, Eloi, gràcies. Moltes gràcies, bona nit. Bona nit bé, Bona nit, gràcies per ser una setmana més amb el Persones F, amb aquest programa sobre la nova economia, l'economia del futur. Un programa impulsat per Tecnocampus i amb la col·laboració de MU Televisió i de CLAC. Ens podeu trobar a les principals xarxes socials i recordeu sempre tenir en compte aquest factor F que us acompanyi i que us faci més feliços. Fins aviat, bona nit.